Hola, xics i xiques, com esteu? Vos porte un joc que de segur que vos va encantar. Ja veureu, ja. Tinc ací la meua caixa de tresors. I dins tinc un coet. Sé que molts i moltes ja el teniu preparat, perquè no he pogut gravar aquest vídeo abans, però ha arribat el moment. Bé, el primer que necessitarem és un dibuix d'un coet, aquest, o un altre, el que vosaltres vulgueu, d'acord? L'heu de pintar superbonic i hi ha que retallar-ho per la línia de fora. Poden ajudar-vos a retallar-lo la mare o el pare, o algun germà major o germana, perquè és un poquet difícil, val? Jo el tinc pintat i retallat. Fixeu-vos que es queden juntets per ací, Això no es retalla. I es plega un poquet. A veure. Què més anem a necessitar? Doncs mireu. Anem a necessitar un palet de pinchito. Qui no tinga, doncs pot buscar qualsevol altra cosa en casa que siga un poquet dura i primeta, perquè ha de caber dins d'una palleta. Com és molt gran, jo vaig a tallar-lo en les tisores, d'acord? Se'n va 10, d'acord? Una vegada que estiga retallat, anem a enganxar-ho un poquet dins del nostre coet. Agafaré el zelo de la meva caixa de tresors i l'enganxe. I ara, amb un poc de pegament, anem a tancar el coet. No cal que fiqueu molt de pegament en tot el coet, només que en les puntes. Una vegada que tinga el pegament una banda, el talquem. També poden ajudar-vos un poc així els pares, d'acord? Un adult, un major. Llevem el pegament que sobra. Ja tenim preparat el nostre coet? Penseu que volarà? S'enlairarà? Sí. Agafem la palleta i, si és de les flexibles, anem a girar-la. Estirem i la girem. Fiquem el nostre coet dins de la palleta i ara anem a preparar. Vaig a treure-la fora primer, millor, sí. Perquè per a que s'enlairi el nostre coet, què tenim que fer? Molt bé, el retrocompte. I el retrocompte hi ha que fer-ho bé. Recordeu que si no toquem bé les tecles del retrocompte, el coet no s'enlaira. Esteu preparats? Sí? Anem a veure, tots junts. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. He tocat les tecles? Molt bé. Doncs ara sí, agafem el coet, el fiquem dins de la palleta i ara anem a recordar-nos de José Luis quan ve a classe. Recordeu que ens diu que per a bufar, que és el que anem a fer, hi ha que agafar l'aire pel nas, aguantar-lo dins del pit un poquet i després anem a fer un bufit fort i llarg. No, un poquet més llarg, per a donar-li força. D'acord? Aleshores, agafa aire. I s'ha enlairat. Vos agrada? Espere veure com volen els vostres coets. Adeu, abelletes, vos estimem.